Bona tarda, companys, companyes. Rebeu una salutació en nom de la Federació d'Educació de les Comissions Obreres de Catalunya. Haureu vist que ens hem canviat el nom. Ja no ens diem d'ensenyament, ens diem d'educació. En el nostre últim congrés vam decidir apostar per l'educació, perquè sabem que ensenyar només és una part d'educar, perquè tenim interès en influir en tota l'educació i en les condicions de treball de tots els treballadors i les treballadores de l'educació. Però sobretot perquè ens estimem l'educació i creiem en la importància de l'educació. Aquesta educació que ara mateix estan fent malbé el govern d'Espanya i el govern de Catalunya. Aquesta educació que necessitem perquè és un bé per l'economia, perquè és un bé pel treball, perquè és un bé pel país, però sobretot perquè és un bé per les persones que més estimem, els nostres joves i les nostres criatures. No ens creguem el que ens diuen el ministre Wert ni el que ens diu la consellera Rigau, quan ens diuen que l'educació és un desastre, quan ens diuen que els nostres joves abandonen i no volen estudiar. No és veritat. Hi ha llistes d'espera en tota l'educació postobligatòria, a la formació professional, a les escoles d'adults, a les escoles d'idiomes, a tot arreu hi ha llistes d'espera. Hi ha llistes d'espera encara que hagin posat taxes per estudiar o els hagin apujat el preu a les universitats. Hem aconseguit coses a l'educació de Catalunya i les hem aconseguit treballant bé, amb el treball dels professionals de l'educació. Mireu, tenim un nivell d'equitat educativa similar a Suècia, una mica per sota, però a Suècia van començar a treballar l'equitat el 1945, acabada la Segona Guerra Mundial, i a Catalunya vam començar el 1990, 45 anys després. Tenim resultats educatius en PISA similars a Noruega, però tota la vida hem gastat menys de la meitat del que ha gastat Noruega en educació. I tot i així no ens conformem. No volem ser Noruega, volem ser Finlàndia, el país primer en educació, i sabem com fer-ho. I no és com ho estan fent. Perquè sabem i tenim notícia de quins són els plans pel 2013 del govern del PP i del govern de la Generalitat. I mentre s'esbarallen a veure en quina llengua hem d'ensenyar, sabem que tenen planificat reduir en 1/3 les aules de l'educació pública. Sabem que tenen pensat abandonar tota l'educació de les escoles bressol. Sabem que tenen pensat abandonar tot el lleure educatiu i el fora escola. Sabem que tenen pensat que la universitat sigui només per les èlits. Això és pel que hem de lluitar comissions obreres. Ens diuen que tots nosaltres som culpables perquè hem forçat que la gent cobri massa l'educació. I ens desacrediten. Ens diuen que ens han d'avaluar perquè no treballem prou i no som prou eficients i fan el possible per desunir-nos i per trencar-nos. Aquesta és la política, rebaixar l'educació rebaixant els seus professionals i trencant els seus professionals. Aquesta és la política que fan. La capacitat per fer front a aquesta agressió a l'educació exigeix unitat. Mireu, la gent de l'escola concertada o dels serveis de la discapacitat estan rebent en aquest moment les retallades de tots els serveis públics i, a més, totes les retallades de la reforma laboral. Sols no se'n sortiran. Hauran de treballar amb tot el conjunt de professionals de l'educació que organitzem a comissions obreres, encara que no els hi agradi amb altres sindicats. Però també tots els treballadors de l'educació haurem de treballar amb tots els serveis públics. I aquí haurem de fer un esforç més gran a les comissions obreres per organitzar bé l'àrea pública. Ho hem intentat, però anem fluixos i ho sabem. Hem de millorar aquesta qüestió. És veritat que també hem tingut com a política d'unitat el tirar endavant plataformes amb la comunitat educativa, amb les entitats i els moviments socials que estimen l'educació, igual que ho ha fet la CONG amb el moviment de prou retallades.
Per cert, agraeixo molt a les entitats que ens acompanyen avui d'aquests moviments. Però mireu, hem de fer un moviment que a més arrossegui de veritat els altres sindicats que tenim a l'educació en aquesta unitat de veritat. Deixeu-me dir que aquesta setmana hem tingut un disgust molt gran, no, dos disgustos molt grans. En el conveni de la no reglada, els nostres companys de la UGT s'han apressat a signar un pacte d'eficàcia limitada quan nosaltres tenim més del 70% de la representació i en una consulta al conjunt dels treballadors tenim el 95% dels vots avalant la nostra posició. No em feu dir per què. No em feu dir per què. No em feu dir per què avui, a la mesa de la concertada, els altres sindicats estan disposats a signar un conveni que renuncia a la negociació de les taules salarials. Anunciem amb aquesta intervenció el nostre vot favorable en l'informe general, malgrat que descriu un període de duríssimes agressions, un període de més pobresa, un període de dolor. Esperem que conjuntament amb vosaltres puguem sortir d'aquest congrés amb més força de la que hem tingut per fer front a aquestes agressions. Moltes gràcies, visca les comissions obreres.